a tots. Aquí tenim um, un altre tema, que ja seria el darrer, de prevenció de riscos laborals. Que tenim? Tenim quines mesures tenim de protecció, de prevenció, aquí de protecció individual, diferents EPIs, senyalització de seguretat, tipus, emergència, aquí trobaríeu eh, els conceptes, recordeu eh, el que és important, està dins del triangle groc, i aquí trobareu un at P, que és un exercici que tendreu que anar contestant unes preguntes a resoldre. Eh? I ja se veu aquí, les desplegables, que se poden obrir i tancar. Que més hi poden trobar? Ara hi trobem un cas pràctic, que és un cas pràctic ja resolt, bé, una activitat de retroalimentació. I aquí aquest supòsit, eh, que està anunciat, també ja tenim la solució i és un punt de vista. Recordem que hi pot haver més punt de vista. Tenim ara tot un bloc de primers auxilis que han dividit eh, Aquí penseu que són uns conceptes inicials. Eh? Ha de tots els alumnes de folk que són de diferents cicles, i sempre de referència, demanar -se informació a les persones preparades i adequades. Eh? Vam organitzar aquí estructurat, quins són els principis bàsics d'actuació, funció dels criteris, pas, transport d'accidentats... És un, una petita... Són pinzellades. Eh? Llavors, tindríem les hemorràgies, també. Ho trobeu aquí, eh? recordem, eh? desplegar-la, s'obrin i es consells les inicials. Eh? No, aquí, les fractures, hem alerta, són recomanacions bàsiques també i un exemple d'immobilització. I aquí tenim el suport vital bàsic, un poc sobre els conceptes, que significa, quan veiem això, aquí podem entrar, veurem aquest cartell, reanimació cardio-pulmonar bàsica, penseu, sempre tenim 1 2 per telefonar, 061, i prendre les mesures. Eh? Aquí la petada, de conèixer la teva petjada, que tenim també un petit vídeo reflexiu, i tu pots formar-te. Aquest està enllaçat en la part de formació de prevenció de riscos laborals. Eh? Recordeu que també ho tenim en el material adicional. Eh? Moltes gràcies a tots i bona tasca i bona feina.